Hola, sóc la Carmen de Torrelavit, formo part del grup En veu alta, EVA 354, i aquí, el primer dijous de mes, junt amb les de Sant Quintí, anem a llegir aquí al centre de dia. Ara, per ser un Sant Jordi tan atípic, i aquest any no ens podem veure, des de casa nostra us anem llegint fragments. Jo us llegiré El viatge, de Jordi Llopis. Va mirar per la finestreta i l'emoció va fer que li saltés una llàgrima. Mentre s'endissaven amb rapidesa en la immensa foscor, la terra es veia cada cop més petita. Però la sensació d'ingravidesa era molt diferent a la del simulador. I encara que era un jove astronauta, ell no acabava de tenir-ho clar. Va agafar els comandaments amb precaució i va intentar ordenar la nau fer mitja volta per tornar. Però, per sorpresa seva, la nau va continuar amb el rumb traçat, fent cas omís a les seves instruccions. Encès va agafar l'intercomunicador d'una revolada per parlar amb la base i va començar a insultar-los a tots. L'operador que va despenjar la trucada va escoltar amb atenció com un ximpanzé emocionat d'anar a l'espai els hi donava les gràcies.